Des d'Impulsant crearem la Secretaria de Feminismes i LGTBI, que treballarà per implementar la perspectiva de gènere en el conjunt de l'organització, a través del desenvolupament d'un pla de la justícia de gènere i un pla d'usos del temps. La secretaria serà transversal, és a dir, controlarà que totes les secretaries i àrees de l'organització defensin i respectin els drets del feminisme i de l'LGTBI. Impulsant el canvi. Els que pensen que tot es pot arreglar, que no perden l'esperança de viure el món canviar, junts remant a la mateixa direcció, perquè tots podem lluitar en unió, impulsant el canvi, impulsant el canvi, impulsant el canvi.